veritat és que ja fa temps que, sense ser un entès, em moc en el món de les noves tecnologies. Com segurament molts de vosaltres sabeu, jo vaig ser el responsable polític del naixement de Tinet, de la xarxa ciutadana que ha significat una revolució a la nostra ciutat. I després, evidentment, des del punt de vista personal, vaig començar amb un blog, després amb un videoblog, amb el CIU et diu, el butlletí electrònic que tenim des del grup municipal. L'hem posat també en marxa al comitè local de Convergència i, lògicament, també Facebook, Twitter. És a dir, una miqueta sempre he fet una aposta important per aquestes tecnologies. Per què una pàgina web? Doncs perquè és una eina que em permet, i et permet també a tu, interactuar, comunicar-te amb mi, poder a l'instant saber absolutament tot el que es fa, tot el que passa, les meves opinions, i sobretot també perquè en aquesta eina ho reunim una miqueta tot, no? Reunim tots els diferents àmbits que fins ara havíem estat treballant, com us he dit abans, blog, videoblog, Facebook, etc. I després també perquè això ens converteix en líders en el món de les noves tecnologies en la política a Tarragona. Crec que en aquests moments cap altre partit polític i, evidentment, cap altre candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament pot oferir un ventall de relació tan personal entre tu, que pots estar interessat en qualsevol tema, i que et puguis dirigir directament a mi. Cap altre ofereix un format com el que en aquests moments oferim nosaltres. Si algú em pregunta per què està triomfant les noves tecnologies en la política, jo diria que un dels elements fonamentals és que permet la comunicació amb les persones de tu a tu i sense intermediaris. Un dels grans eixos que sempre ha tingut la política és que per arribar a la gent, lògicament, utilitza uns canals, no? Els mitjans de comunicació, siguin escrits, siguin audiovisuals, etc. I aquests canals de comunicació tenen la seva manera de fer i la seva manera de pensar. Què et permeten les noves tecnologies? Bé, et permeten això, crear-ho tu mateix i anar tu directament en el ciutadà, explicant-li sense intermediaris allò que vols, allò que penses, i sobretot la interacció del ciutadà amb tu, que també et pot fer arribar tot allò que pensa ell. Amb la web, bàsicament, el que busco és estar a prop teu, és a dir, el que busco és la proximitat, no? El que busco és el que ens puguem conèixer i reconèixer molt millor. Que saps, a vegades la feina del dia a dia i fins i tot la pròpia imposició que s'ha de fer un polític en quant a la seva feina fa que pugui aparèixer com a persona distant o persona que està una mica lluny dels problemes de les persones. I t'asseguro que això no és així, en el meu cas menys que en ningú. Una cosa, i a vegades se'm titlla d'això, és la seriositat, que ho soc una persona seriosa, però bàsicament soc una persona seriosa perquè em prenc seriosament la meva feina. Això no vol dir que la seriositat estigui renyida amb la proximitat, i la proximitat vol dir la capacitat de comunicar-nos de pressa, i també, per què no dir-ho, també la capacitat de comunicar-nos en moments no estrictament seriosos, no? I que, per tant, puguis veure o et puguis donar compte del que soc i del que penso, no només en l'àmbit, lògicament, de la política, sinó també des del punt de vista personal, en aquells espais, diríem, una mica més allunyats de la professionalitat de la feina, no? Això és el que jo crec que aconseguirem amb seguretat amb aquesta nova pàgina web.